KM2 Ciutat. Aquest és el títol d'una nova aplicació de mòbil que recull itineraris de la ciutat de Manresa dissenyats pel propi Ajuntament de Manresa, però també pels centres d'ensenyament, empreses i emprenedors i comerços, així com els propis ciutadans que s'hi poden donar d'alta i introduir les seves propostes. El projecte de Manresa Smart City el que fa referència és com podem utilitzar des dels serveis públics la tecnologia per millorar la vida dels ciutadans. Aquí hi ha diferents projectes encetats a nivell de l'Ajuntament de Manresa, un dels quals va ser i és aquest del quilòmetre quadrat. Aquest projecte el que pretén és treballar amb la ciutadania, en aquest cas amb escoles i per tant amb un institut, amb gent amb edat d'aprendre, vale? I són a més molt coneixedors de la tecnologia. El projecte era apropar en l'entorn més proper, en aquest cas en l'Institut de Cal Gravat, generar itineraris d'interès treballats pels propis alumnes i bolcats amb la tecnologia amb una aplicació de mòbil. Per tant, a través de generar aquesta aplicació de mòbil, que és en aquest cas l'Ajuntament tenim el Viu Manresa, aquí dintre hi ha una capseta més que parla dels itineraris. L'objectiu principal d'aquesta aplicació, que va lligada a l'aplicació genèrica de la ciutat Viu Manresa, és obtenir informació que permeti descobrir llocs d'interès. A més, s'hi poden incorporar elements lúdics, l'agenda d'actes, i es facilita l'accés a la xarxa de comerços. També possibilita aprofundir en el coneixement del patrimoni històric i natural de la població. Aquí dintre hi hem agrupat tots els diferents itineraris que ja disposa la ciutat. Tots els que formen part del PAC turístic, en aquest cas el PAC de medi ambiental i territorial, que és l'Anella Verda, i aquest PAC educatiu, que és també aquesta part del quilòmetre quadrat. La idea és que l'aplicació sigui una eina de la ciutat que fomenti la participació ciutadana. Per aquest motiu està oberta a qualsevol idea i iniciativa que persones i col·lectius vulguin compartir. El funcionament de l'aplicació i la creació d'itineraris és molt senzill i només cal donar-se d'alta i disposar de connexió a internet. KM2 Ciutat és una aplicació totalment operativa i que ja es pot descarregar. Aquest projecte neix en el marc del projecte d'àmbit comunitari Smart City i es basa en la utilització de les tecnologies de geolocalització per a crear continguts informatius en una zona de la ciutat.